El grup Policlínic augmenta l'oferta assistencial dels seus serveis mèdics de medicina privada a Sant Cugat amb el nou Policlínic Torreblanca Monestir. Es tracta d'un nou centre ubicat al número 10 del carrer Can Mates i que s'afegeix al ja conegut Policlínic Torreblanca, que continuarà oferint els seus serveis mèdics com fins ara. Inaugurem un nou centre mèdic, ens apropem més al centre de Sant Cugat i és el nou Policlínic Monestir. Uns 500 metres quadrats amb el que oferim tots els serveis de salut a la població de Sant Cugat. La inauguració del nou centre ha comptat amb la presència de la cúpula directiva del grup Policlínic i de l'alcaldessa de Sant Cugat, Mireia Ingla, acompanyada per la regidora de Salut. Durant el seu parlament, el conseller delegat del grup Policlínic ha volgut destacar que aquesta inauguració coincideix amb el 30è aniversari del grup Policlínic a Sant Cugat. El grup Policlínic ha anat fent molt camí i us haig de dir que ha sigut un camí d'esforç i de projecció, sobretot per Sant Cugat. És a dir, Sant Cugat ha sigut la nostra guia i des d'aquí doncs, hem anat corrent a tot el Vallès Occidental, Rubí, Cerdanyola, Sabadell, Terrassa. Una societat i una ciutat com aquesta, que aspira a ser un referent de qualitat de vida, passa perquè siguem capaços de generar benestar a la gent que hi viu i benestar vol dir, en definitiva, tenir una salut, una atenció a la salut de qualitat i, de fet, jo crec que també hem de treballar des de les administracions per fer ciutats saludables. Policlínic Torreblanca podia arribar a atendre fins ara 9.000 visites a la setmana i per tal de reduir les llistes d'espera i oferir un millor servei a la nostra ciutat, han creat aquest nou centre que compta amb una trentena de professionals. Podem trobar un servei d'urgències permanents, a dilluns a divendres, dental, estètica, totes les especialitats mèdiques, totes les especialitats que podem apropar, també un gabinet de recuperació funcional i servei d'analítica. Amb aquest segon centre a Sant Cugat, el grup Policlínic amplia fins a 7 les instal·lacions que ofereix a tota la comarca, amb presència a ciutats com Sabadell, Terrassa, Rubí o Cerdanyola. Moltes felicitats i molta sort. Segur que la tindreu. Gràcies, igualment.